Imagina que un dia tot canvia. La manera de treballar, de fabricar coses, de viatjar, fins i tot la manera de viure. Això és la revolució industrial. És un període de la història en què van canviar moltíssimes coses. Va començar a Anglaterra, aproximadament cap a l'any 1750, al segle XVIII, i després es va estendre per Europa i els Estats Units durant el segle XIX. Va ser un gran canvi en la manera de treballar, construir i viure. Però, per entendre aquest canvi, primer hem de saber com es vivia abans. Les famílies treballaven a casa o en tallers menuts. La majoria de la gent vivia al camp i es dedicava a l'agricultura. Els productes es feien a mà, un per un, i això volia dir que es tardava molt en produir. Per exemple, si volies una camisa, un artesà la cosia a mà. Podia tardar hores o inclús dies. Això s'anomena producció artesanal. Tot era més lent i es produïen menys coses. I aleshores va arribar el gran invent que ho va canviar tot. La màquina de vapor. Un enginyer anomenat James Watt va millorar una màquina que ja existia. La va fer més potent, més eficient i molt més útil. Però com funcionava realment? El carbó es cremava, l'aigua s'escalfava, es produïa vapor i d'aquest vapor feia moure una roda o un mecanisme. I quan una màquina pot moure altres màquines, tot canvia. Ara es podien moure màquines molt més grans, es podia produir més ràpid i fins i tot fer funcionar trens i vaixells. Amb aquestes noves màquines, el treball va deixar de fer-se a casa o en tallers menuts. Ara el treball es concentrava en un mateix lloc, en edificis grans, amb moltes màquines funcionant alhora. Això són les fàbriques. En les fàbriques, la producció era en sèrie. Això vol dir fabricar molts productes iguals de manera contínua i ràpida. Abans, una camisa cada moltes hores, ara moltes camises en un sol dia. Imagineu el canvi que això va suposar per a la societat. Però penseu una cosa, si les fàbriques produïen moltíssim més, com es transportaven tots aquests productes? No servia de res fabricar molt si no es podia portar lluny. I així apareix un altre gran canvi de la revolució industrial: els nous transports. El tren, impulsat per la màquina de vapor, podia transportar molta gent i moltes mercaderies ràpidament. El vaixell de vapor ja no depenia del vent. Podia navegar quan volguera. Ara, el comerç era més ràpid, més barat i arribava molt més lluny. Les fàbriques creixien, produïen més, necessitaven més treballadors. I aleshores va passar una cosa molt important. Moltes persones van començar a deixar el camp i se'n van anar a viure a les ciutats. Això s'anomena èxode rural. Les ciutats van créixer molt ràpid, però també van aparèixer problemes: contaminació i pobresa. Com ja hem vist, les ciutats creixien cada vegada més. Hi havia grans fàbriques,
moltes persones treballant, però no totes les persones ocupaven el mateix lloc en aquesta nova societat. Amb la revolució industrial van aparèixer noves classes socials. D'una banda, la burgesia industrial, que eren els propietaris de les fàbriques. D'altra banda, el proletariat, que eren els obrers que treballaven per un salari. Aquesta diferència va generar tensions i conflictes. Però, com era realment la vida dels obrers? Treballaven moltes hores, guanyaven poc i fins i tot xiquets i xiquetes treballaven a les fàbriques. Les condicions de treball eren molt dures. Amb el temps, gràcies a protestes i sindicats, les condicions van millorar. La revolució industrial no només va canviar les màquines, va canviar la manera de viure, va canviar les ciutats, el treball, la societat, i encara avui notem les seues conseqüències.